poder salir vivos de este pasado. Sobre todo, no toquen. Aunque no os aseguro que mis compañeros nos puedan tocar. D'aquesta manera comença un dels passatges que conformen les Halloween Scream Nights al Parc del Terror més gran d'Europa, que del 12 d'octubre al 10 de novembre omplirà les 14 hectàrees del Parc Samà, a Cambrils. Durant aquest període, 12 nits de por, cada divendres i dissabte recrearan 7 passatges del terror i 4 espectacles, especialment dissenyats per a l'ocasió, en els que fins a 90 actors posaran a prova les emocions del miler de visitants que s'espera per cada nit. Aquests tenen diferents intensitats de terror i estan situats en espais tancats, com les cavallerisses del parc o a l'aire lliure, com el laberint de Blat de Moro. Des dels gestors del parc i les empreses organitzadores de l'esdeveniment, entre elles la Torrenca Funeral Cabaret, destaquen l'emplaçament única que suposa el Parc Samà. Hay que imaginarse la experiencia de entrar a este bosque que está encantado, con 90 actores a lo largo del bosque, con espacios ya diseñados desde el principio para que la gente tenga miedo, sienta experiencias de terror, también combinadas con humor, que el visitante pueda elegir, porque no todos tienen que entrar a todos los sitios, hay distintos niveles de intensidad, hay unos que son muy duros y otros que son menos duros, incluso se combinan también el humor con el terror. Una oferta única al territori que des de l'Ajuntament de Cambrils destaquen com un exponent diferencial que permet desestacionalitzar l'oferta turística del municipi. És un projecte innovador i que aporta molta diferenciació a la nostra zona i a la nostra destinació, i sobretot en una època en la qual invertim molts esforços, que és l'època baixa, podríem dir, l'època de tardor. A més de l'oferta nocturna dedicada exclusivament a majors de 15 anys, el parc també presenta una oferta familiar per gaudir del Halloween en el seu horari d'obertura habitual durant aquest període.